Estem convençuts i convençudes que els carrers de la nostra ciutat han de ser redefinits com a espai públic, perquè l'espai públic és el que fa ciutat, és la casa de tothom, és l'extensió dels nostres habitatges, de, de, de les nostres llars, perquè l'espai públic, els carrers, han de ser espais de cohesió social, d'interrelació, d'interacció,